A les pastisseries El Dolç que més es despatxa avui és el Tortell de Reis, i els forns n'han fet de tota casta. El que més agrada serien les que feim sempre són el llis, després feim un carrelleno de torró, i després en feim de crema pastelera feta nostra, i en feim també de nata. És una ensaïmada llis o farcida decorada amb fruita confitada, a l'interior d'una fava i un rei de joguina. Qui li toca el rei pot posar-se la corona, però si el bocí que hem triat porta la fava, haurem de pagar el pastís. Així el fan en aquest font d'Inca. Per fer un roscó, empleem una massa mare, i s'hi posa sucre, s'hi posa nou, s'hi posa margarina, hi posa aigua de far, i res, i llavors és moment de celebrar el lloc, s'ha de follar, i res, de dins se col·loca la típica fava i el rei, i això mos ha de trobar unes 24 hores, 12 hores, una cosa així, depèn, i ja va enfornat. El preu del tortell depèn del farciment i la mida. Els preus de roscos que nosaltres fem oscil·len entre els petits, s'han de demanar llisos damunt un 10 euros, i els grossos que puguin ser rellenos, un 20 i alguna d'euros se'n van. Avui ja n'hi ha que el tastaran, però el tortell se sol encetar dia 6.